En esta demostració s'utilitzarà un dels motlles personalitzats de TMA TechMold per a construir una matriu multiteixit, també coneguda com a Tissue Microarrays o TMA. Este motlle té dos cilindres de 4 mm de diàmetre cadascun i està piramidat per a fer-se servir com a control de tinció. A més, els motlles es poden personalitzar amb el número, grandària i disposició dels cilindres desitjats, siga per fer controls o estudis d'investigació. En el primer pas, s'introdueix el motlle de silicona al dispensador de parafina, a 60 graus durant 15 minuts aproximadament. Així mateix, s'introdueix el caset amb la identificació del TMA, perquè també es tempera a 60 graus. Una vegada transcorreguts els 15 minuts, tant el motlle de silicona com el caset submergits en parafina s'han temperat i es poden extraure de dintre del dispensador de la parafina. El segon pas és omplir el motlle de silicona amb parafina a 60 graus i a continuació col·locar sobre el motlle de silicona el caset que identificarà el TMA. Després s'acaba de reomplir la part de dalt del caset amb parafina i es trasllada el motlle de silicona amb el caset a una placa freda a menys 5 graus aproximadament durant 20-30 minuts fins que se solidifique la parafina. Transcorreguts els 20-30 minuts i quan la parafina ja s'ha refredat, es retira el motlle de silicona de la parafina solidificada. D'aquesta manera ja s'ha confeccionat el bloc de parafina del TMA amb els cilindres buits, en els quals posteriorment s'introduirà el teixit. Seguidament, amb els blocs de parafina de les biòpsies donants i els corresponents portaobjectes tenyits amb hematoxilina eosina es localitza l'àrea d'interès. En el portaobjectes tenyit trobem seleccionades les àrees, que prèviament ha identificat el patòleg, i aquesta serà la zona que es punxarà per extraure el teixit amb l'ajuda d'un punxó de biòpsia. Per tant, es posa el portaobjecte sobre el bloc per veure l'àrea, s'insereix el punxó de biòpsia sobre el bloc de parafina donant i s'extreu un cilindre de teixit, també conegut com a punx, que es queda dintre del punxó. Després, amb un fiador s'empenta el cilindre de teixit o punx del punxó i es diposita en els cilindres buits del bloc de parafina del TMA. Si és necessari, s'ajusta el punx amb l'ajuda del dit per acabar d'introduir el cilindre de teixit al bloc de parafina. Amb el cilindre de teixit del següent cas es realitza el mateix procediment, és a dir, a partir del bloc donant i el portaobjectes d'hematoxilina eosina se selecciona la zona d'interès on s'inserirà el punxó de biòpsia per extraure'n el teixit i obtenir el punx. Amb l'ajuda del fiador s'extreu del punxó de biòpsies i s'introdueix dins l'espai corresponent al TMA. Una vegada s'han introduït els punys dels casos donants en el TMA i abans de ficar-lo a l'estufa, s'introdueix el TMA a la part calenta del dispensador de parafina a 60 graus però sense submergir-lo i durant 3 segons es mou lleugerament perquè s'acabe d'integrar la parafina i unificar el punx. Posteriorment, es diposita el TMA sobre un portaobjectes o base metàl·lica cap per baix a l'estufa a 40 graus. Es tanca l'estufa i es deixa durant la nit, entre 15 i 20 hores aproximadament.
Transcorregut el temps, s'extreu el TMA i es diposita a una placa a -2 graus amb l'objectiu que es refreda el bloc per poder tallar-lo. Seguidament, es col·loca el bloc en el micròtom per desbastar-lo a 10 micres aproximadament i quan s'observa que surt eixit, es canvia a 2-4 micres perquè surte correctament el tall. Una vegada obtingut el tall, es col·loca al bany per a poder-lo pescar amb el portaobjectes i es deixa secar a temperatura ambient. Finalment, amb el teixit obtingut sobre el portaobjectes, es pot realitzar qualsevol tinció histològica i observar les cèl·lules que formen el teixit.